I el premi a l'entrenador més destacat és per Pol Cantero Canoller. Què és més difícil, entrenar equips infantils o sèniors? És diferent, però jo crec que en aquest cas és més complicat entrenar el sènior, perquè en el cas de l'infantil, que s'està parlant, la majoria dels jugadors ja són de clubs com el Barça, la Camilla, que són els millors clubs de Catalunya del món, i ja venen la setmana que venen a competir, perquè tenen aspiracions d'arribar al nivell, i amb els sèniors és diferent, però competeixen molt bé. Abans hem fet el mateix, sènior com va la Doncs aquest any està patint molt perquè per primer cop a la història hem pujat a primera catalana. De fet, fa 6-7 anys estàvem a quarta i amb aquest marge d'anys hem passat a quarta catalana a primera. I aquest any se'ns està notant perquè no tenim l'experiència d'haver jugat en aquesta categoria. Així que estem allò patint per intentar al final de la temporada poder salvar la categoria. Per tots els últims anys que ho entrenant, t'has plantejat l'horitzó proper o més llunyà de deixar-ho? No, ara mateix no, perquè vaig deixar de jugar perquè m'agrada molt entrenar i és com un hobby que cada dia tinc ganes d'anar entrenant, que si ve de les 9 des del primer dia que està cansat, però això és el canvi de gust, que no hi va desconnectar, així que no, tinc ganes de seguir bastant temps. Doncs molts èxits, Pol, i moltíssimes gràcies a les altres persones.